van baixar els impostos en 278.000 euros. Esta va ser una proposta del Partit Socialista encapçalada per l'alcalde Níger Montaner. Nosaltres, des de Compromís, vam votar en contra. I per què vam votar en contra? Perquè entenem que no es tracta de fer una carrera a veure qui baixa més els impostos. Per això ja tenim la dreta i l'extrema dreta que ho saben fer molt bé. El discurs, el debat, hauria de ser com assegurem una bona qualitat de servicis públics a tota la gent. El discurs, el debat, hauria de ser com ajudem aquelles famílies que sense ser perceptores de les ajudes d'emergència actualment, per culpa de la crisi estan en una situació on els vindria molt bé una espenta, perquè al final no són 278.000 euros per a les famílies de Xirivella. En mitjana, igual són 10 euros per a una família a l'any. I per sort, 10 euros per a una família a l'any a la majoria de les famílies no marca una diferència. Però aquelles persones que sí que marquen la diferència, segurament podríem atendre-les i donar-li un recolzament més eficaç si destinaren aquests 278.000 euros a polítiques de suport a aquelles famílies que també ho necessiten. On dedicaren també per a ajudar els joves a accedir a la primera vivenda o a programes d'accés al treball també als joves que estan formats o que no estan formats però troben dificultats per accedir al seu primer treball. Si voleu més informació al respecte o d'altres activitats que estem fent des de Compromís en Xirivella, busca'ns en les xarxes socials. Ens veiem per Xirivella.